El dia que me van nomenar no m'ho esperava per a res, va ser una sorpresa molt gran. Jo sempre he volgut ser fallera major infantil, des dels 3 anys. Estava jugant i me nombraren president infantil. Jo vaig vindre pensant en que anava a veure com Mapi anava a ser madrina i la sorpresa era per a mi. Era la il·lusió de la meva vida, la veritat. Jo tenia clar que sense ell no haurà sigut. Segur que m'ho passe genial aquest any i supercontenta en els càrrecs que m'han tocat i va ser un gran any. Estic passant molt bé i estic ensayant favorer en la presentació, com és demà. Peleant i patint, però bé, ja ho tenim ahí damunt. Perfecte, perquè està així tot rodat i segur que demà serà una presentació perfecta. Un operar de faena, de nervis, de tensió, però bueno, que al final tot aixirà superbé, segur, perquè sempre ho fem i ho farem. Amb molta il·lusió, moltes ganes i molt contenta, la veritat. Estic com una xicoteta flotant. Vull donar les gràcies a tota la meva família i als que estan treballant perquè s'esforcen molt per fer-ho bé. Gràcies a tots els falleros que estan treballant per a fer la presentació. A la meva dona, que és la que més m'apoya, i després, per supost, a tota la comissió i a tots els... No és ja comissió, a tots els meus amics de la falla. Per al món faller en general, perquè gràcies al món faller ha conegut a gent excepcional i que m'ompli cada dia més. Moltes gràcies a tots per fer possible demà que la nostra presentació eixga també. Agrair principalment als meus pares, que són els culpables de tot això, i com no, a la meva falla, perquè es deixa l'ànima i treballa sense parar per a que tot isca més que perfecte.